Sí, ja ha acabat la compareixença de l'expresident del govern, Francesc Antic, que ha negat rotundament que en el si del pacte s'acordés continuar amb les obres de l'Hospital de Son Espases a canvi d'aprovar la llei de sostenibilitat ambiental. Francesc Antic ha explicat que quan es va constituir el pacte de govern, el Partit Socialista i el Bloc van acordar aturar les obres per cercar noves ubicacions, però que després de paralitzar les obres durant 2 mesos van decidir que continuar l'Hospital de Son Espases era el millor jurídicament, ja que les indemnitzacions haguessin pogut ser milionàries. Antic també ha explicat que la concessionària de l'hospital els va exigir 2,9 milions d'euros per la paralització temporal de les obres, també per la paralització de les obres per les troballes arqueològiques i pels efectes d'un cap de fibló, una xifra que finalment es va reduir a 1,3 milions d'euros. Antic ha dit que la infraestructura estava plegada de problemes i que van decidir adoptar mesures per millorar-les, el que va suposar modificar el contracte i un sobrecost de 60 milions d'euros. ¿Es cierto que ustedes tuvieron que adoptar el acuerdo con el Bloc a cambio de Son Espases apoyarían la ley 4/2008 de 14 de mayo de medidas urgentes para un desarrollo territorial sostenible de nuestra comunidad? No. En que, bueno, pues no es cierto. Esta tarde vendrá el señor Vicens y nos lo explicará. Vale, pero no es cierto. Bueno, ustedes incluyeron Son Espases a cambio de desclasificaciones. No, no, esto es lo que dice usted, pero no, no, no es no. cierto. De passat de 2.900.000 a 1.300.000 euros, que efectivament va ser el que va costar aturar unes instal·lacions que estaven plegades de problemes i que vàrem acordar es continuarà d'acord amb tota una sèrie de mesures. L'actual director general de la concessionària de l'Hospital de Son Espases ha estat el primer compareixent del dia. Carlos Fecet, que durant l'adjudicació de les obres formava part del grup Dragados, ha assegurat que ningú de Dragados va filtrar als mitjans de comunicació que l'adjudicatària podia ser l'empresa OHL i d'aquesta manera provocar un canvi en la decisió de la mesa de contractació. Fecet ha explicat que la modificació del contracte durant el govern del pacte va ser per construir més quiròfans i també per construir més àrees com per exemple la de psiquiatria. Així mateix ha confirmat que en aquests moments hi ha un contenciós per part de la concessionària en contra de l'administració per exigir el pagament de 140 milions d'euros que els suposa donar serveis que segons ell no consten en el contracte i que per això negocien també amb l'actual govern la modificació d'aquest contracte. A nosotros nos ha llegado que efectivamente sí que desde Dragados se filtró la publicación. No fue usted. Usted dice en esta comparecencia que usted no fue. A mí no me consta. No fue usted. No, yo desde luego que no fuimos. Me imagino que como en todo concurso la mesa de contratación decidiría cuál es la oferta, quizá no la más barata ni la más cara, pero sí la más solvente y la más apropiada. Digo yo, ¿eh? La prestación de los servicios concesionados no se adaptaban exactamente a lo prescrito en el pliego. Entonces nosotros solicitamos a la Administración que modificara los pliegos de tal manera que nosotros, el servicio que estábamos prestando a consecuencia de las peticiones de la Administración se adaptara.